Cento era un home corrent. Vivia despreocupat i sense cap compromís amb tot el que el rodejava, fins que un bon dia, la natura es va fartar de la seva actitud i li va retornar tot el que hi havia escampat en forma de superpoders. Ara Cento és el capità Vallverda i té una missió que complir. El paper i el cartró al blau, els envasos al groc, el vidre al verd i una verda que plou, com per posar el millor a destriar cada cosa. En la faena que jo tinc, xesi total, després va tot junt. Ni xesi total, ni olives xafades amb pebrella. Mira al teu voltant, no veus quanta meravella? I tu qui collons eres? I per què parles així? Soc la veu de la teua consciència i faig versets amb molta paciència. Mal anem si seguim per eixe camí. No veus que no podem viure així? Mira, Momobert, a mi deixa'm en pau. Això dels contenidors de colors no serveix per a res. Amic meu, ahí estàs molt equivocat. La vida d'estos objectes encara no s'ha acabat. Si tots posem un poquet de la nostra part, dels residus farem art. Les coses que se'n van tornen amb altra possibilitat. Quina ràbia que fas, pintamones!